conferència està dedicada al Feynman, que és el centenari del seu naixement. En Richard Feynman és una persona que ha donat lloc a una versió, diguéssim, pública, divertida i que ha tingut molt impacte en molta gent, però científicament també ha tingut el seu impacte des del punt de vista de l'electrodinàmica quàntica. Els seus diagrames de Feynman, que s'han fet, diguéssim, una eina fonamental en aquest camp, i jo penso que el doctor Albert Ramon ens podrà fer una ressenya de la importància del seu treball científic, dels diagrames de Feynman, especialment perquè el doctor Albert Ramon, a part de la seva tasca de recerca i docència, ha tingut també una faceta de, diguéssim, de divulgador, de fer entenedora moltes coses de la física per persones que no estan dins específic del camp de la dinàmica quàntica. El doctor Ramon va ser doctor per Bolonya, també per la Complutense de Madrid, va estar inicialment també a la Universitat de Barcelona, encara a la seva primera etapa, abans d'anar a Itàlia, després catedràtic de física teòrica a la Universitat Autònoma de Barcelona, i ha contribuït especialment amb la qüestió de fonaments de la quàntica, les desigualtats de Bell, també la qüestió didàctica, a part de la docència i la recerca, en què ha estat molt important. Dono la paraula al doctor Albert Ramon i esperem les seves explicacions. Moltes gràcies, Maria Àngels, i moltes gràcies per oferir-me aquesta possibilitat d'inaugurar aquestes sessions d'aquest any de seminaris, que en fem un cada mes, i que val la pena que la gent, si no s'espanten avui, segueixin vinguent. No? També agraeixo molt el tema que m'heu assignat. Se'm va dir que, com que hi havia hagut una xerrada ja parlant de Richard Feynman a nivell personal, de la seva vida, jo em centrés més en els diagrames, i així ho he fet. Però tot i això, el personatge és tan rellevant que crec que dedicaré ben bé 10 o 15 minuts a parlar d'ell i del seu Premi Nobel. Moltes gràcies també per tota aquesta assistència. Espero no fer-me massa pesat. Amb aquests primers 10 o 15 minuts no ho seré. En els altres 20 o 25 potser la cosa no irà tan bé. A veure, un resum bibliogràfic molt esquemàtic. Repeteixo que tot això ja està tractat aquí en aquesta mateixa sala, em sembla recordar. Richard Feynman va néixer a Queens, New York, i venia d'una família d'origen lituà, semipracticants jueus, encara que varen sortir ja de Minsk. Devia ser una persona que va seguir molt bé uns consells d'un pare que l'encarrilava per la ciència. Va fer la carrera, i ni més ni menys que quan tenia ja una edat certament jove, l'any 42, va acabar el doctorat de la mà de John Archibald Wheeler, que és una veritable, o era sobretot en aquell temps, una veritable patum en quàntica, en relativitat i en tantes altres coses. Per ordre cronològic, no sé massa bé si va anar primer amb Hans Bethe a fer el projecte Manhattan, aquell projecte que havia de construir preparar la bomba atòmica, o si va continuar amb la seva companya de joventut, l'Arlene, que patia de tuberculosi, per tant, en aquell temps era una malaltia incurable, però tot això, d'amagatotis, sense dir-ho a ningú, es varen casar, i el viatge de noces va ser a l'hospital, un hospital proper a Los Alamos, on ell tirava endavant les seves obligacions i el cap de setmana l'anava a veure. Una experiència trista que potser va marcar després una vida una mica diguem-ne, no diré si envejable, o almenys una mica preocupant. Tenia una fotografia dalt d'ell en el projecte aquest Manhattan, a la dreta hi té el famós Oppenheimer, i també feia, començant així una vida més alegre, escapades al Brasil, on va aprendre amb certa habilitat a tocar els bongos. El personatge de Big Bang Theory, aquest en Sheldon Cooper, també sembla que imita
en Sheldon, imita en Sheldon Glashow, però sap tocar els bongos, com hem vist en algun d'aquests episodis. Són moltes les coses que podríem dir de Feynman, i ja les irem dient, encara que a nivell diguem-ne, de trajectòria vital hem de continuar dient que va passar per Cornell i que allà es va estar uns quants anys, i va ser l'any 49 on va, després en parlarem amb més detall, publicar els famosos diagrames de Feynman, de tot originals, i que encara avui dia es fan servir no solament en física de partícules, que era el seu objectiu inicial, sinó en tantes altres branques de la física. Com sabeu, els americans solen viatjar molt, també va establir una temporada llarga a Caltech, a Califòrnia, i va ser allà on va donar un altre pas molt i molt més conegut, que és el d'escriure aquells tres volums de les Feynman Lectures on Physics, que s'han traduït a tots els idiomes i que, fins i tot en versions bilingües, i que el trobareu a totes les biblioteques, i que durant la meva joventut ja llunyana, i els companys d'aquí que ja no la tenen tan llunyana, suposo que havien disfrutat llegint aquells famosíssims llibres amples que tan agradables eren de llegir, encara que no sempre fàcil d'entendre, que ell mateix, el Feynman, va qualificar al final, va dir fracassat. Però vaja, l'èxit que va tenir va ser impressionant. I ja per acabar aquestes pinzellades, Premi Nobel l'any 65 i va morir l'any 88, conseqüència d'un càncer i complicacions del tipus. Una mesura molt fàcil que es pot fer avui de quan important és una persona és entrar a Google, teclejar Richard Feynman, i ahir en van sortir 6.600.000 resultats. Fa unes setmanes, fa uns mesos que havia donat un seminari semblant, eren 5.900.000, per tant la cosa va creixent, en part, possiblement, perquè aquest any 2018, és el centenari del seu naixement. De Feynman podem aprendre moltes coses, però a mi sempre m'han agradat tres o quatre frases de les 200-300 que trobareu a Viquots i a qualsevol lloc. A mi la que més m'agrada és aquesta, una de les que més m'agraden és aquesta, que diu: hem de deixar un marge per als dubtes, altrament no hi haurà ni progrés ni aprenentatge. O la que li és bastant equivalent: cap enunciat científic és absolutament cert, sempre hi ha uns condicionants, sempre hi ha unes pressions a fer. I encara en plan més llarg, això que em perdonin els 3 o 4, els 10 o 12 que m'han sentit dir 20 o 30 vegades, però és la frase que qui ha explicat relativitat i mecànica quàntica no pot deixar de dir. Compara, diu, la relativitat d'Einstein, qui s'ho proposa l'entén. I després en vermell diu: però puc afirmar amb seguretat que la mecànica quàntica no l'entén ningú. I ell va ser dels que més va contribuir als desenvolupaments futurs de la mecànica quàntica. També després aclareix que si us pregunteu com creu pot ser que el món funcioni així, no us en sortireu mai. Però és que no és aquesta la pregunta correcta. La física es dedica a contestar com funciona el món, no a contestar per què funciona de la manera que funciona. I llavors diu que la trobareu meravellosa, aquesta mecànica quàntica. La seva qualitat com a persona presentadora de treballs de divulgació o d'escriptura de llibres és immensa. A un atzar, que la podeu seguir si us interessa, perquè parla amb molta claredat, és concretament a Austràlia, i la seva importància, ja després del Nobel, com va explicar en Rolf Terracca aquí, que és el que em va precedir en explicar en detalls de la vida de Feynman, és aquesta intervenció brillant, però que van intentar pagar les forces polítiques i militars quan es va produir el desastre del Challenger, ara fa una colla d'anys. Feynman ja estava molt malament, a 2 anys de la seva mort, que va fer-los entendre d'una manera espectacular, com s'indica en aquesta fotografia on surt ell, que les juntes tòriques que s'havien fet servir i que tan bé havien testejat a temperatures de la Terra, allà dalt, quan passa segons quina temperatura, perdia l'elasticitat. I per fer-ho va introduir en un got ple de glaçons una d'aquestes juntes i va veure davant de tothom que la cosa canviava molt de resultats. Li van agrair, però també el van abofetejar tant com van poder. Són infinits els que ha escrit i ha fet escriure Feynman de llibres. Aquí en tenim uns quants, és una pantalla d'aquestes col·leccions que venen llibres per correu, i sobretot a la dreta els famosos 3 volums de
que ja he esmentat abans, escrits als anys 60 o 62 a Califòrnia, que tant ens han ajudat a entendre la física i a divertir-nos amb ella. La seva ascensió, ja diguem-ne definitiva, la seva coronació, ve l'any 65, quan comparteix el Premi Nobel de Física per la seva contribució, el seu treball fonamental en l'electrodinàmica quàntica, que és la teoria de les partícules elementals d'aquell moment, les que més bé coneixíem, n'hi havia d'altres ja, com són els electrons, els antielectrons o positrons, que estan inclosos aquí, i els fotons, que són les partícules de llum a les que l'electrodinàmica quàntica dona, a més, una segona funció. El Premi Nobel se'l van guanyar aquests personatges, entre altres motius perquè llavors la física tenia dues dificultats davant d'ells, d'aquestes dificultats que són contundents, clares i bàsiques perquè afecten a l'electró o a l'àtom d'hidrogen, que eren aquests dos problemes, l'efecte Lamp, que ara explicarem breument, i quant imant, quant potent és l'imant que és l'electró. Si agafem aquests dos exemples, típicament als anys 1940, doncs, perquè de dir de l'efecte Lamp és molt senzill, teníem un àtom d'hidrogen que es creia bastant ben entès, ja havíem abandonat, el 1913 havia publicat Bohr el seu model i Sommerfeld l'havia millorat amb òrbites elíptiques uns mesos o uns anys després, però tot això va quedar antiquat. Ara bé, al voltant del 1925, Schrödinger ja va encertar els mateixos nivells que predeien Bohr i Sommerfeld. Tot i això, aquells nivells de l'àtom d'hidrogen, aquells nivells electrònics que saltant de l'un a l'altre emeten les línies espectrals de l'hidrogen, tot i això, fins aquell moment no tenia correccions relativistes. Les correccions relativistes es va fer Dirac el 1929-1930 i va publicar un treball fonamental en què ja s'entenien a nivell relativista els nivells de l'àtom d'hidrogen. En particular, els nivells que tenien n igual a 2, aquest nombre quàntic principal, i que estaven amb L igual a 0 o amb L igual a 1, si el seu espín electrònic s'afegia amb el 0 de l'S a un mig, com està obligat a fer, i en la P, que és L igual a 1, podia pujar a 3 mitjos o a un mig, el que baixava a un mig, aquests dos nivells havien d'estar degenerats segons la teoria de la mecànica quàntica relativista. 1930, Dirac. I el 1947, més o menys, Lamp i Rutherford comproven que hi ha una lleugera separació entre aquests dos nivells. Això s'havia de resoldre i Feynman i els altres dos companys de Premi Nobel varen contribuir decisivament. El segon en parlarem més tard, el segon element de discòrdia entre teoria i experiment d'aquell temps, era quant potent era l'imant que és tot electró intrínsecament. I la mateixa teoria de Dirac, amb la seva equació famosa que permetia fer aquells càlculs relativistes de l'àtom d'hidrogen, també predeia que la raó magnetomecànica, quant imant és respecte a quant baldufa és un electró, havia de venir determinada per un paràmetre G igual a 2. Bé, doncs els experiments que es feien en aquell temps i que s'han anat fent fins ara diuen que hi ha una anomalia, una A sub E, anomalia de l'electró, que G no és 2, sinó que és una quantitat positiva de la qual després parlarem. Vull fer una marxa enrere i tornar a parlar de l'efecte Lamp, per deixar-lo més clar, potser havia de fer, havia d'esperar aquest moment a ensenyar els nivells. Aquí teniu l'aportació de Bohr del 13, les òrbites circulars, passen els anys, Sommerfeld fa aquí òrbites elíptiques, per això és un petit canvi. El 1925, amb la veritable mecànica quàntica, això no canvia, perquè el gran encert de Bohr, pràcticament l'únic, era haver endevinat els nivells energètics, haver imposat d'alguna manera els nivells energètics, i quan dirà que l'any 1930 es troben que aquell estat 2P, que deia abans, que fins ara estava degenerat amb el 2S, tenia la mateixa energia, es subdivideix el 2P amb 3 mitjos o un mig, però encara continuen degenerats amb la mateixa energia, el negre i el morat. És aleshores, el 47, quan es fa un càlcul, perdó, una mesura relativament precisa que et diu que quan aquest estat superior, el 2S o un mig, emet un fotó per passar a l'inferior d'energia, el 2P o un mig,
aquell fotó té uns 30 centímetres de longitud d'ona, o si voleu, uns 1.000 MHz llargs. Després d'aquest temps, immediatament, Hans Bethe, un altre futur premi Nobel, però per altres qüestions, va saber acostar-se a aquest valor numèric. No encara s'havia produït el gran avenç que representaran els diagrames de Feynman, però aquests diagrames són imprescindibles per saber què ha passat després. Després, tenim que l'experiment, això s'ha fet menys, però a mi m'interessa una miqueta menys perquè no és tan precís com el següent, però ja en els anys 70, ja fa 30 anys, doncs se sabien ja 5 xifres amb seguretat, aquests 20 són els que ballen, aquests 62 d'aquí, 1 milió i escaig, en lloc de... Bé, aquí hi ha megahertz i aquí hi ha kilohertz, per tant estem parlant de la mateixa quantitat, i l'acord experiment-teoria ja veieu que és notable. Aquest ja requereix la QED, que és aquella teoria que ja esmentava la Comissió Nobel quan li donaven el Premi Nobel als tres que abans hem parlat de guardonar. I l'altre tema que es resolia gràcies a l'aportació de Feynman i companyia era aquest moment magnètic anòmal de l'electró. Hem dit que G igual a 2 era la predicció teòrica neta de l'equació de Dirac. Si poseu un G igual a 2 aquí, es menja aquest 2 i queden aquestes unitats, això són el magnetó de Bohr, el doble del magnetó de Bohr. Això vol dir que l'electró, per se, perquè l'han fet així, de la mateixa manera que porta una càrrega elèctrica, és un imant que té aquest moment magnètic dipolar. I coincideix amb ser aproximadament el doble, aproximadament vol dir que aquí no hi ha un ús, sinó aquestes xifres, el doble del magnetó de Bohr, que era aquell imant inexistent que representaria l'espira, que és un electró, orbitant en la primera òrbita de Bohr. Això no es produeix, la mecànica quàntica avui ens diu que l'estat fonamental de l'electró és una ONS i que no hi ha moment magnètic, però es manté la nomenclatura i el magnetó de Bohr és aquesta unitat de moment magnètic dipolar i la teoria de Dirac deia que tenia dos magnetons de Bohr, per tant seria aquest un d'aquí, però l'anomalia són aquesta mil·lèsima i continuació que veieu acompanyats aquí. Aquestes són mesura experimental, la d'aquí baix, recent, ara s'està refent, suposo que es voldrà acotar aquest error, i els càlculs que després descriurem breument porten a un acord molt acceptable, no hi ha cap problema, no hi ha cap motiu de preocupació entre la teoria i l'experiment. La teoria és la que va ajudar i decisivament fer popular i fer molt assequible, o relativament assequible, el senyor Feynman. Aquí hi ha la medalla aquesta del primer premi perquè és el rècord de precisió de teoria experimental que tenim en física des de fa molts anys. Els diagrames de Feynman no se'ls sabien per servir, i estic a punt d'acabar la primera part de la xerrada, per fer processos de l'electrodinàmica quàntica, aquesta QED, i aquí teniu els primers diagrames, són diagrames bidimensionals en què jo he assenyalat amb una fletxa verda, normalment, l'abans del temps, i això seria, si voleu, la vertical en aquests casos, a vegades s'inverteixen, cadascú fa les coses com vol, aquí, per exemple, estan invertides, i aquí veieu com un electró i la seva antipartícula s'anihilen i al cap d'un temps, parlant malament, això no s'ha de dir, apareixen un muó i un antimuó que són objectes perfectament diferents. Són partícules elementals totes unes com les altres i durant un temps, entre cometes, no hi havia ni els electrons ni encara han aparegut els muons, sinó que hi havia un fotó, una partícula de llum de les que se'n diuen virtuals perquè no tenen la massa que ha de tenir i no encaixa amb el que han de deixar. Això era ja el que es feia en aquells anys, els anys en què Feynman va proposar els seus diagrames. Aquí en teniu un altre exemple, aquesta vegada heu de mirar el temps anant cap amunt. Aquí el de l'esquerra que posa electromagnètic, és un electró que es rebutja amb ell mateix pel canvi d'un fotó. A la dreta teniu un protó que desapareix, dona lloc a un neutró, un W més, del qual en surten un antineutrí i un positró. Això és la vida normal d'un neutró, un neutró que està en llibertat al cap d'uns 1.000 segons té una probabilitat alta d'haver-se integrat d'aquesta manera. Això són interaccions dèbils, que en diguem, però no en parlaré més d'aquests temes. Interaccions fortes entre quarks bescanviant-se un gluon de manera semblant, i això deixem-ho estar perquè està molt antiquat. Però, en canvi, no està gens antiquat aquest diagrama de Feynman, els diagrames de Feynman els esteu veient aquí, en què un Higgs, el famós bosó de Higgs que fa 5 o 6 anys, sabem que està entre nosaltres,
doncs desapareix a través d'un loop de quarks top, després en parlarem una miqueta més, donant lloc a dos fotons, que són els que veieu a la dreta perquè el temps va així. Aleshores hi ha hagut tota mena de diagrames i durant els anys 70-80, potser algú hi ha treballat, jo no, alguna bromista li va dir al seu company, que era en John Ellis, sou capaços de fer diagrames per tots els gustos? Li va dir que sí. Vols que te'n faci un... Què vols que representi? I aquella noia va dir un pingüí. I en John Ellis va aconseguir deformar les coses perquè sortís de Penguin Diagram, que tant que jo no, però algú de vosaltres segurament ha hagut de remenar algun dia. Però no solament els diagrames de Feynman van permetre passar de l'electrodinàmica quàntica a electrons i fotons, per la qual havien estat específicament ideats, sinó que van passar a moltes altres branques de la física. Aquí teniu el treball de l'any 49 original, després em mostrarem l'abstract, i aquí teniu diagrames per no sé què, aquest és Velman, un premi Nobel, diagrames, diagramàtica, tractat de diagrames, diagrames en el problema de molts cossos, i aquí diagrames a la física de la matèria condensada, punts suspensius, n'hi ha tants com vulgueu. Val, doncs, he parlat 20 minuts, ja era més o menys el que calculava, ara ve intentar posar-nos dins del significat d'aquests diagrames. Començaré molt enrere, i m'alegro que hi hagi aquelles noies joves allà, perquè segurament estan estudiant aquestes coses, i recordareu que estem acostumats a parlar d'un camp electromagnètic, camp elèctric a dalt a la dreta, camp magnètic a sota, unes càrregues, un dipol, un imant magnètic, i que noms tan coneguts com el de Coulomb, el de Biot-Savart, posem un guionet a vegades a la llei, però són dues persones diferents, Ampère, Oersted i companyia, van estar fent tota mena d'experiments i raonant teòricament per fer-nos entendre, per deixar una teoria de l'electromagnetisme que Maxwell va acabar d'unificar i presentar de la manera més elegant que coneixem, com són les equacions de Maxwell. La base d'aquesta teoria era que al voltant d'una càrrega elèctrica hi apareixia automàticament un camp elèctric i la presència en aquest camp d'una segona càrrega elèctrica produïa una força d'atracció o repulsió segons els signes de les càrregues. I anàlogament, si en lloc d'una càrrega hi ha una càrrega amb velocitat o un conductor de corrent elèctric, millor que sigui continu, al voltant d'aquesta càrrega amb velocitat o al voltant d'aquest conductor hi apareix un camp magnètic i com que les coses estan molt entrelligades, Maxwell va aconseguir fer l'electromagnetisme, que són dos aspectes d'aquesta realitat originada per les càrregues elèctriques que tenen les partícules elementals i en particular l'electró. Vosaltres sabeu que és un principi de la física i de la ciència, ser reduccionistes, i una pregunta rellevant és, podem prescindir de camps com l'electromagnètic? Doncs bé, la teoria quàntica de camps fa això, substitueix aquests camps clàssics per uns camps quàntics, que no són veritables quants, camps, sinó que són, i aquí hi ha el negoci, les partícules elementals. Com deia, la ciència ens demana que hi hagi un cert reduccionisme, un prudent reduccionisme, això ve des del temps, des del segle XIV, la navalla d'Ockham, i ara disposem des de fa 25 o 30 anys del que en diguem model estàndard de partícules i forces. La I està remarcada perquè sense recórrer a una entitat nova com són els camps, amb això ho farem tot, i aquestes són les partícules que tenim completades ara fa uns anys amb el bosó de Higgs que teniu a dalt a la dreta. Aquestes partícules són els quarks que teniu encerclats d'un color grisós, a sota els leptons, on destaquen pel protagonisme que tindran avui els electrons i els neutrins, la primera columna, la primera generació o família, la resta de quarks, i a la dreta hi ha les forces. La gran diferència entre els quarks leptons d'una banda, les forces de l'altra, els transmissors de forces, és que els quarks tenen espín un mig, igual que els leptons, però els bosons de gauge, bosons intermediaris, els bosons que seran responsables de fer el paper que abans feien els camps electromagnètics, tenen espín 1. Tenir espín 1 vol dir tenir caràcter vectorial. El fotó, la llum, té espín 1, i ho sabem perquè el seu vector de polarització o la seva polarització circular
amb l'excepció que la velocitat de la llum fa que hi hagi un forat que no es té en compte, que és el 0, però hi ha les components més 1 i menys 1, i que en unitats d'H barra, que és la unitat en què es mesura l'espín, encara que això no és necessari. A part, hi ha el bosó de Higgs, que no té ni el paper que fan les partícules, que hi ha sota la paraula partícules, que són una mica els, normalment són els que fan, constitueixen la matèria, i a sota la paraula forces hi ha sobretot la columna vermella, que hi ha aquests que bescanviant-se fan el que abans feien les forces dels camps. A dalt de tot hi ha el fotó, que és el responsable de la força electromagnètica, després venen el doble de més menys i el Z de zero, que són els responsables de la força dèbil, que a part de ser dèbil és de curt abast, i després ve la G, que són els 8 fotons, els 8 gluons de colors diferents, que són els responsables de la força forta en què s'atrauen els quarks i residualment els nucleons en el nucli. Val, doncs, aquesta és la transparència més dura que us puc presentar, però volia, és molt dura en quant a, en què molta de la gent que hi ha aquí no s'ha dedicat mai a aquests temes, però també té un gran avantatge, i és que d'un cop de pluma hauríem pogut endevinar què sortiria tots aquells experiments de Coulomb, Biot, Savart, Ampère i companyia. Això sí, hem d'anar a fer una mica de mecànica analítica, una mecànica superior, i recordar que existeix un formalisme lagrangià. Aquesta L és densitat lagrangiana, una espècie d'energia cinètica menys energia potencial, té unitats d'energia, però com que és densitat, divide per el volum de l'espai-temps. Aquesta és la lagrangià de Dirac, del qual en surt l'equació de Dirac, aplicant les maneres usuals de tractar de lagrangià l'equació del moviment, i veureu que l'equació de Dirac essencialment esborra d'aquí això, aquesta psi barra, i quedar-se amb la resta. I aquest subzero vol dir que només existeix l'objecte psi barra que té massa M, i el primer sumant és si té energies de tipus cinètic. I el zero vol dir ell sol en llibertat. Subzero vol dir sense interaccions. Val, doncs si de la mateixa manera que aquesta psi representa unes partícules que seran de seguida, com diu aquí, el camp de l'electropositró. Això és l'electropositró. Si ens inventem una A per al fotó, per aquella partícula elemental que deia que és la responsable de les interaccions electromagnètiques, i diguem que aquí on hi ha aquesta delta, que si voleu direm després què és, la canviem, l'allarguem a la mateixa delta més i vegades la càrrega de l'objecte que sigui aquest per aquest camp del fotó, doncs en aquest lagrangià va separant aquest altre, on hi ha els dos sumants d'abans, però surt aquest objecte d'aquí, que té, si la càrrega Q, com dic aquí, és la càrrega fonamental, té una E en lloc d'una Q, i que té tres protagonistes, un electró, un positró i un fotó. Per poder fer aquesta operació que se'n diu acoplament de gauge, és imprescindible que aquí hi hagi un subíndex mu, subíndex de Lorentz, com hi és aquí. I aquí hi és, perquè aquestes derivades són en realitat, això que veieu aquí, la derivada parcial respecte al temps menys les derivades que hi ha en l'espai en un gradient. Recordeu que menys i h barra delta és el p fletxa de la mecànica quàntica, i que aquí hi ha una component i aquí n'hi ha tres, total 4, cal que tingui caràcter vectorial, vector si voleu de Lorentz, però cal que això també tingui espín 1, que és a qui li dona aquest caràcter vectorial. Aquesta possibilitat de posar mu aquí i mu aquí fan que es puguin generar, sense fer experiments, ja estan fets, sabem que tot va bé, les interaccions, en aquest cas electromagnètiques, i després, canviant aquesta A per el W més, W Z, el que sigui, o els gluons, les altres interaccions de les que no en parlaré més. Veurem que sortirà sovint i més tard la variable, perdó, la constant d'estructura fin alfa, que està definida així. A molts de vosaltres serà familiar el 4 pi epsilon sub 0 de la llei de Coulomb, la càrrega fonamental, la constant de Planck i la constant de la llum. Aquí hi ha tota la física moderna i tota la física concentrada, i té aquesta gràcia de que és un nombre sense dimensions, relativament petit, un partit per 137 aproximadament. Després veurem que es farà un desenvolupament en sèrie d'aquest nombre petit,
i quan més potències alfa facis fent d'aquest 1/137, més petita serà la correcció que haurem d'anar fent. Val, dit això, ja entenem que és aquell, ja podem entendre que és aquell nou vingut que ens ha aparegut fent aquell afegitor de la sumo. He dit que representaven un electró que arriba, un electró que surt o un antipositró que arriba, deixem-ho estar, i un fotó que és emès. Això no passarà mai així. Però si un altre electró passa, no diguem, massa lluny d'allà, tot això en quant a espai-temps s'ha de relativitzar molt, doncs és possible que aquell fotó que ha sortit d'aquí sigui copsat per l'altre. Si ha sortit i ha arribat, no el sabrem mai, els dos camins es produeixen al mateix temps, l'espai-temps perd les seves nocions quotidianes, però aquell electró, si el temps va cap aquí, ha trobat un company i s'ha desviat, imitant el que en Coulomb ens hauria dit, aquest electró aquí crea un camp elèctric que quan hi passa l'altre electró experimenta una força repulsiva i el desvia. Hem canviat el camp elèctric per aquest bescanvi d'un fotó en un dels més senzills diagrames de Feynman que podem posar. No cal camp electromagnètic, les forces i interaccions es realitzen mitjançant el bescanvi de partícules de gauge, bosons, que en aquest cas en diguem, en aquest cas són els fotons. Aquesta col·lisió té un nom, el de Müller, i aquest diagrama en direm arbre perquè té unes branques i no té cap loop, cosa que els arbres no fan, cap bucle. S'han de comptar les potències d'E que hi ha, E per E és E quadrat, però com que la definició un E quadrat implicava una alfa, alguns diuen que és l'ordre més baix amb alfa, altres diuen que és el segon ordre amb E. Jo prefereixo dir encara que és l'ordre més baix amb alfa, perquè sempre hi ha un nombre parell d'alfes. Bé, naturalment, aquest és un exemple que s'ha d'ampliar. I de la mateixa manera que aquí dèiem que es bescanviava un fotó i que entrava un electró, doncs aquí es diu que es bescanvia un fotó i has de posar aquesta entitat matemàtica, i que aquí arriba un electró i has de posar aquesta entitat matemàtica. D'aquestes línies d'arribada o sortida d'electrons, positrons i fotons, en diguem línies, ep, això està malament, aquí ha de posar externes, entrants, això és copiar i enganxar, les línies externes, entrants o sortints, corresponen a partícules reals, partícules que són les que es detecten realment en un detector. D'això en direm un vèrtex, que tindrà un protagonisme ben clau. Cada vèrtex d'aquests portarà aquella E, aquella càrrega fonamental que coneixem, i d'aquests que són partícules virtuals, perquè apareixen, desapareixen, no surten, no són detectades més que per llurs efectes en desviant els altres, en diguem propagadors o línies internes. L'any 49 va ser quan Feynman va presentar tot això. Aquí m'he permès, sense entrar en detalls, recordar-vos el títol, Space-Time Approach, és a dir, l'electrodinàmica quàntica amb uns diagrames a l'espai-temps, i subratllar un parell de qüestions que són més o menys rellevants, permetrà tractar processos complexos en l'electrodinàmica. Estic d'acord amb el que va fer Schwinger va compartir el Premi Nobel després amb ell, i allà deu dir que pot calcular tota mena de processos que involucrin electrons, els antielectrons van inclosos, i els fotons. L'electrodinàmica quàntica, això que teniu aquí en el títol. La cosa es va complicar de seguida, perquè els diagrames arbre els expliquem a classe, de cinquè o de quart, i els diagrames que tenen un bucle, ja fa molts anys que no els... Jo els he explicat encara a l'autònoma, quan donava classe a cinquè, però ara ja fa temps em sembla que no s'expliquen. Tenen una greu dificultat, i és que són els càlculs complicats, i a més hi ha un integral, recordeu que he parlat d'una densitat de lagrangiana, i densitat volia dir tenir en compte tot l'espai-temps. Això voldrà dir que aquesta densitat, hi haurà un moment que com que aquells punts d'interacció, aquells vèrtexs, poden passar allà on sigui, i a l'hora que sigui, tu aquella densitat l'has d'integrar, farem així, l'has d'integrar sobretot l'espai-temps.
i l'espai-temps és en teoria infinit, per tant, aquestes es produeixen unes integrals, quan les fas, que divergeixen, que tendeixen a infinit. Això va ser molt complicat de resoldre, no ho explicarem aquí, però sí que Tomonaga, un dels primers nomenats en aquell Premi Nobel repartit entre tres, va ser qui es va ocupar d'inventar els contratermes que es menjaven aquests infinits. I aquests infinits venien a la dinàmica quàntica d'aquest dichós fotó, que si fem anar el temps cap a la dreta, hi ha un moment que decideix ser un electró i un positró, però se'n penedeix i torna a ser un fotó, o aquest electró, que durant una estona és electró i és fotó, però es torna a reabsorbir, i aquest, que d'acord, farà aquest vèrtex, però mentre es fa aquest vèrtex, abans de fer aquest vèrtex, després de fer aquest vèrtex, també intercanvia un altre objecte d'aquí, tancant un bucle. Aquests són els tres diagrames bàsics que tenen un nom, que varen crear dificultats, però que ara la gent els domina, jo ho he oblidat, i la veritat és que era bastant avorrit calcular aquestes coses i bastant pesat. Si seguim en el mateix treball, aquells diagrames que fins ara eren senzills, com podia ser aquest, que és un arbre i que només hi ha un e quadrat, doncs es poden complicar, ja veureu després fins on. Aquí teniu diagrames en què hi ha quatre es, e, i són tots, hi ha una combinació de tots, el temps aquesta vegada va cap aquí, això està tret del mateix treball d'en Feynman, ja feia això, com que hem dit que a la quarta 4S vol dir alfa quadrat, direm correccions de segon ordre. Altres en diuen de quart ordre, però això en diré de segon ordre. I si voleu una de tercer ordre, aquí la teniu, hi ha aquest bescanvi d'aquí, però aquest fotó ha decidit passar una estona sent electró-positró i això seran alfa cub. I com que abans he dit que alfa és 1 partit per 137, aquests diagrames són més petits, els de tercer ordre, s'esperen més petits que els de segon i els de segon més petits que els de primer. I normalment es compleix aquesta condició i es desenvolupa una sèrie perturbativa que convergeix relativament ràpidament. Però atenció, perquè la precisió de la física a vegades és molt gran. Ara faig una mica de marxa enrere perquè he dit que Feynman diu, estic d'acord amb Schwinger. Aquest és Schwinger, que en la seva làpida ha tingut l'humor de posar, bé, potser no ho va fer ell, de posar fi alfa sobre 2pi, que és el que val aquest diagrama que hi ha aquí, que és el que es va calcular prèviament a que en Feynman ensenyés la tècnica que és la que s'ha desenvolupat arran d'aquell treball. Això insisteixo ara, no? El que va obrir Feynman en aquell treball que he esmentat, que li va valer el Premi Nobel, és la capacitat de representar l'espai-temps, millor dit, representar el que passa a l'espai-temps amb uns diagrames bidimensionals que, posant-hi els factors que has de posar, integrant d'acord amb les normes que has d'integrar i treballant com has de treballar, et permeten fer el càlcul del que passarà en la realitat. Bé, doncs, aquest va ser el primer pas, els primers passos que es van donar per entendre el moment magnètic anòmal, l'anomalia de l'electró. Això d'aquí no val zero, sinó que val aquesta quantitat d'aquí, aquesta mil·lèsima llarga. I ell va ser capaç de fer un càlcul que deia que l'1, que ja havia predit en Dirac, recordeu que hi hem de posar un factor 2 que està aquí sota, l'1 que ja predia la teoria dels anys 30, calia retocar-lo amb aquesta mil·lèsima, etc. Alfa és 1 partit per 137, si ho diu 137 aquí sota per 2pi, veureu que això surt pràcticament 900, i això és 1 partit per 900 llarg, eh que sí? Val, doncs, ja deia abans, i torno a repetir ara, que amb els punts suspensius, això és el diagrama a arbre, aquest. Aquest és el diagrama a un bucle. Bé, aquest diagrama no està d'acord amb els fets experimentals. Aquests 6 o 4 no hi ha maneres que encaixin amb aquest 5 o 6 perquè la precisió només afecta aquestes d'aquí. La imprecisió, perdó, l'error. Per tant, calia, ha calgut fer molts altres comptes, després en parlarem, per poder arribar a aquesta precisió d'acord entre teoria i experiment, que torno a dir per segona vegada, que és el rècord que tenim, crec jo, i que hem tingut des de fa molts anys. Deia que encara faltava feina per fer, doncs un personatge, el teniu aquí baix a l'esquerra, Toichiro Kinoshita, des dels anys 74,
des dels anys 71, perdó, es dedica a fer aquests càlculs, ell i el seu equip, i ara ja nosaltres, es dediquen a fer aquests càlculs monstruosos com els que ara estarem intentant descriure aquí breument, i ja arribant cap al final de la xerrada, perquè ja portem 40 i tants minuts. Fixem-nos-hi. Schwinger troba aquell... mirem primer, estem parlant de l'anomalia de l'electró, G igual a 2, donaria que no hi ha anomalia, està perdit l'any 30 per part de Dirac, aquí ja no figura, l'any 30 estaria aquí dalt, però l'electrodinàmica quàntica que va aportar-nos el Premi Nobel Feynman, hem dit que pel que fa a l'anomalia, exclou el G igual a 2, que era aquell 1 d'aquelles fórmules anteriors, d'aquells valors anteriors, i comença a treballar amb les correccions que porten un alfa. Alfa, alfa quadrat, alfa cub. Pel que sigui, acostumem a posar-hi una pi sota l'alfa i això es val 1/500. Això és 1/500, això és 1/500 al quadrat. I en aquest treball, que un dels continuadors de Kinoshita, que és aquest Fukuoka Yuasa, que no tinc el gust de conèixer, però que m'he permès, ja que el té en un lloc lliure, de copiar-ne dues o tres transferències, ha presentat recentment i seguirà presentant perquè estan treballant encara amb això. Dic que el costum és posar-hi un A d'ordre 2, A d'ordre 4, A d'ordre 6, en el seu llenguatge, que en el meu seria A1, A2, A3, però deixem-ho estar, no té importància. En aquest, que és el de Schwinger, el 2, trobo a faltar el 2, el 2 està aquí, o sigui, A super 2 ja es va conèixer l'any 1940 pocs, Feynman va publicar el 1949, aquí ho diu, doncs aquest 1/2 és el que, posat aquí davant, fa aquella fórmula que teníem en la làpida del senyor Schwinger. Aquí la teniu. Val, era un sol diagrama, el diagrama que us he ensenyat abans, però a la que aneu a càlculs d'ordre superior, que són aquests càlculs que ja tenen dos loops, jo diria que aquests tenen dos loops i no tres, però en fi, no voldria tal. Fem-li cas, que tenen tres loops, que ell en diu de sisè ordre, però jo no en diria així, ja n'hi ha 72 de diagrames. I la gent els va començar a calcular... No, m'estic equivocant. M'estic equivocant perquè després hi ha una altra transferència. Perdoneu-me, Els que tenen no un loop, que no figura aquí, sinó que en tenen dos, el que tenen un loop és aquest d'aquí, que ja hem esmentat, de Schwinger, Que quedi ben clar això. El diagrama en arbre, el diagrama amb un sol bucle, alfa partit per 2pi, i hem arribat aquí. Alfa partit per 2pi és el que diu aquest. Els que tenen després ordre 4 són aquests d'aquí, ell diu 4 perquè dins d'aquest alfa hi ha un e quadrat e a la quarta, doncs van ser calculats els anys 50 i molts, jo encara no feia la carrera, però es van calcular i es va sortir aquest valor que veieu, que a part de que aquest, hi ha un 500 al denominador que aquí no hi és relativament petit i per tant la sèrie es veu que convergeix. Els càlculs difícils que es va posar a fer en Kinoshita varen començar a partir de l'any 1970. Recordeu que ell va començar el 1971 i va començar amb diagrames que tenien tres bucles. Ja n'hi havia 72, no l'únic que hi havia en temps de l'altre, en els temps passats, sinó que això es va multiplicant, que cada vegada pot ser més combinacions. Va començar el 67 a fer aquests càlculs d'algú, que no sé si era en Kinoshita, aquests d'aquí, en Kinoshita també, però no sigui l'any, i va necessitar 28 anys per concloure aquest paquet en el que hi ha un, dos, tres loops, bucles. I això es va començar aquí i es va acabar aquí. I ara ja podem anar seguint. El que passa és que la cosa és monstruosa, perquè quan fas quatre bucles, hi ha 891 diagrames, es va començar l'any 90 i al cap de 17 anys es va acabar, alguns errors varen necessitar revisió,
Veieu que els nombres que surten acompanyant l'A8 que hi hauria aquí són de l'ordre de la unitat, per tant, això en molts, hi ha un partit per 500 repetides vegades, i així va acabar la cosa el 2008, més o menys, que és allà on acaba aquesta fletxa. Però, esclar, estem al 2018 i la gent sembla que té ànims per tot, i ara s'estan calculant els que ell en diu de desè ordre, i jo en diria de cinquè ordre, perquè si compteu, hi ha, aquí n'hi ha més, hi ha un exemple, 1, 2, 3, 4, 5 bucles. Quants bucles hi ha, quants diagrames hi ha? 12.000 llargs. Què cal per fer per cada diagrama? Doncs 100.000 línies d'un programa Fortran. Les integrals són en 13 dimensions. Es fa un Monte Carlo de 100.000 milions de proves. Hi ha tota mena d'errors humans, altres errors que deuen venir cap on, hi ha correccions constantment, i s'està fent això intensament, i aquí teniu una idea d'aquests diagrames que estan agrupats, aquests que són amb 5 bucles, els 12.000 aquí posen les mostres, llavors s'han de fer permutacions, els agrupen amb 32 categories i els càlculs són relativament complicats, tots han de ser molt complicats, amb una i una altra categoria. Tot això han demanat que es fes uns programes especials, evidentment, i així estan les coses. Bé, doncs jo he acabat recordant-vos dues coses. Una, que aquesta teoria que es va fer entre molta gent i que en diem electrodinàmica quàntica, que després ha evolucionat cap a totes les altres teories quàntiques de camps, que totes tenen uns bescanvis d'uns bosons que tenen espin 1, i això permet fer aquell acoplament gauge, que en diguem, aquella substitució d'aquella derivada o teta derivada covariant, o teta derivada senzilla per la teta derivada covariant, en què aquelles dues mus, aquells símbols mu, volien dir que estàvem amb els mateixos nombres de dimensions, ens han portat a un model estàndard que avui per avui no sabem com allunyar-nos, sortir-nos d'ell, perquè no hi ha cap indici de per on falla. El rècord de precisió, us torno a dir que és aquest, la tercera vegada que ho dic, i llavors hi ha la pregunta típica de què passarà quan s'acabin els càlculs d'aquests diagrames d'ordre 5, què passarà quan a Brookhaven donin els resultats experimentals que afectaran aquest més menys 28 que veieu allà en l'ordre experimental, i tots nosaltres pensem que la cort teoria experiment es mantindrà. Però jo us recordo que la primera transparència que he parlat bé de Feynman, he dit que cap enunciat científic és absolutament cert i que hem de deixar marge per als dubtes i les incerteses. Per tant, s'ha de seguir treballant, els més joves més que jo, i endavant. Moltes gràcies per la vostra atenció i perdoneu, però vaja, almenys no he sigut massa llarg. Moltes gràcies. Ara obrirem un torn de preguntes. Moltes gràcies per aquest seminari tan interessant. I la meva pregunta és, si ens podries compartir la teva opinió, és, calculant aquests números, fent diagrames de 5 bucles, per exemple, actualment té un interès purament acadèmic o hi ha experiments que encara volem precisar o confirmar, etc. En relació amb això, per exemple, aquest resultat que ara està a la pantalla, de fet, aquest resultat es calcula com a sèrie de pertorbacions, tal com tu has explicat, i ahí entra el paràmetre alfa, que també el seu valor, el de alfa, també té error experimental, diguem-ne, perquè ahí entra la càrrega d'electró. Per tant, calculant més i més ordres de la teoria de pertorbació, pot provocar que és difícil millorar el resultat, és a dir, reduir l'error, perquè contribueix l'error que prové d'alfa. I, per tant, sí, aquí, si tu podries comentar alguna cosa. Puc comentar dues coses. És tan veritat el que diu, i és, a més ho ha centrat perfectament en el paràmetre alfa, que del paràmetre alfa, aquest 1 partit per 137,07, en sabem moltes xifres, amb un error, avui per avui. Però els càlculs aquests d'aquesta magnitud física, que és el moment, l'anomalia de l'electró, han fet que redefiníssim el paràmetre alfa més precisament fent ús de la mesura d'aquesta anomalia i de l'explicació teòrica que tenim
afortunadament encertada d'aquesta anomalia. Per tant, disposem d'una alfa mesurada fent servir això al costat d'una alfa que algú em podrà ajudar que ve d'alguna qüestió, diguem-ne, d'estat sòlid o del món quàntic amb l'estat sòlid. Sí, perdó. Joseph, algú ha dit Joseph, no? A l'efecte jo, moltes gràcies. Jo havia oblidat el nom. Tinc un segon afegitó a fer-li. D'aquí uns dies es reuneixen la BIMP, el Bureau Internacional de Pesos i Mesures, es reuneixen als Estats Units, em penso que és a mitjans de, no sé si és octubre o novembre, d'aquí uns mesos, i redefiniran moltes constants, entre les quals quedarà definida la constant alfa. I ho faran fent servir fórmules, fent servir constants físiques que tenen valor important. Per exemple, l'H barra, ara ja n'hi ha una, no? O sigui, l'única magnitud física que tenim relacionada amb les velles del sistema, directament o indirectament del sistema mètric dels francesos, és el temps. Abans era el que fos, però ara encara comencem definint un segon com el temps que triga un àtom de, no sé si és cesi, no me'n recordo, en fer 9.000 milions i escaig d'oscil·lacions entre els dos nivells hiperfins. Pam, ja tenim el segon. Ara també fa ja 20 anys ben bé que varen dir, doncs, el metre, una vegada has definit el segon, és la longitud que recorre el buit, la llum, quan li dones un temps d'un partit per 299.192.458, exacte, segons. Exacte. I ara, per tant, tenim un nombre exacte, un nombre enter, aquest 299.192.458, l'obstat de la llum al 8, que no transmet error, que és el que vostè em preguntava. I s'ha acabat aquí. Però ara, a partir d'ara, a partir de la proposta que es farà d'aquí uns mesos, agafarem la constant de Planck H barra, la truncaran per donar un nombre enter i definiran, em penso que és el quilo, o no sé què, amb això. Agafaran la constant de Boltzmann, la truncaran, que no tingui error, i la faran servir per definir què és un Kelvin. I així tot, llevat de la candela, que quan intervenen els ulls humans, aquesta quedarà una mica a part. Tot això es veurà els propers mesos. Tu diries que la contribució més important de Feynman és precisament els diagrames? O diguis, ja sé que va intervenir en tot, és una cosa subjectiva, però bueno, m'agradaria saber la teva opinió. Bé, jo crec que sí, encara que... Jo especialment no ho he esmentat perquè em van demanar que em concentrés en els diagrames, però quan va parlar aquí en Tarrac va esmentar altres contribucions. Per exemple, tu treballes en el món de la informació quàntica, saps, hi ha un llibre d'en Feynman que diu "There is a lot of space, there is a lot of room at the bottom". És a dir, quan anem a fer fenòmens quàntics, allà trobarem tot el que vulguis, d'espai i de possibilitats de treballar. Aquesta és una altra. Ja t'he explicat, vaja, en va tenir moltes, però jo crec que com aquesta... Perdó? El path integral? Sí, però el path integral el va fer amb altra gent i llavors també... Bueno, esclar, també tens raó, no tens raó, sí, perquè aquesta tampoc és la versió original de la QED. Schwinger ja havia fet el càlcul de la seva alfa partit per 2π sense els diagrames de Feynman. I fins i tot, BT, l'any 47-48, ja havia explicat el lamp shift sense diagrames de Feynman. El que ha permès els diagrames de Feynman és dur a la pràctica, de manera poc desagradable, la QED. Però és veritat, i que és el mateix que li passa a les path integrals, que em diu que va ser un paper important el que va desenvolupar. Els path integrals és una presentació alternativa de la mecànica quàntica que solem estudiar, o que estudiàvem sobretot en el passat, però cada vegada s'estudia més la de path integrals. És veritat. Però em penso, jo diria que aquestes són les... Però vaja, per mi, en aquest moment, jo crec que he de dir que aquesta és la contribució. Tot i que, com va dir, ens va recordar en Rolf, el treball aquell de l'any 49 té poques cites. Les citacions, que són allò que mesuren la qualitat d'un treball, doncs donem per fet que tothom sap
qui va fer, que ja no deixa de ser una prova de la seva vàlua, no? No esmentem que fem servir és la tècnica que ens va ensenyar Feynman, perquè tothom ho sap, i llavors no el citem. Ja li van preguntar al Roc, a la conferència del Roc Tarrac sobre el Feynman, li van preguntar aquest aspecte. Tu que has utilitzat els seus llibres, les lectures del Feynman com a, per ensenyar física, per què opines que és un bon llibre per llegir quan ets un físic, però quan ets un estudiant és un llibre que no és gaire recomanable? Aquesta és la primera qüestió. I després, una altra cosa que em sembla que no l'has comentat ara, és que les seves tècniques per fer les integrals de Feynman, ell explica en, un d'aquests llibres que explica la seva vida d'una manera molt divertida, explica que ell va aprendre a fer integrals quan el seu professor de matemàtiques, quan estava a secundària, li va dir que com era un tipus que no parava de fer preguntes, li va dir, calla, diu, agafa aquest llibre, que és un llibre que es fa servir o feien servir llavors a les universitats americanes pels físics per aprendre a fer integrals, diu, i quan les tinguis totes fetes, en tornem a parlar, no? I ell es va dedicar bona temporada, quan estava fent secundària, diu, explica les seves memòries, a fer integrals, i que la seva tècnica per aprendre integrals diferia molt de la que la resta dels seus companys havien après, i que per això ell va aprendre a fer integrals, i per tenir una habilitat, es veu que assombrosa, molt espectacular per fer integrals, la va aprendre perquè no va estar condicionat pel sistema, diguem, ortodoxa que ens ensenyen a tots per fer integrals. Per tant, en realitat la pregunta te la feia per veure tu què n'opines de per què els llibres del Feynman, les lectures de física del Feynman, no és un bon llibre per explicar física, però sí que és un bon llibre per els que ja són físics per seguir aprenent física, no? Bueno, sí, jo crec que estic d'acord sobretot amb l'última frase, no? Quan em dius això, que poder per aprendre no, per fer exàmens tampoc, però per, quan en saps aprofundir, sí. Jo he dit abans i ho repeteixo que Feynman va declarar-se insatisfet del que havia fet, tot i que explicava de meravella, i els llibres estan redactats francament bé. Doncs ell es va quedar insatisfet, però potser la culpa no era tant d'ell com dels qui l'escoltaven. Tot i que era gent bona, a Caltech no hi van estudiants qualsevol. Jo vaig tenir ocasió d'estudiar-me personalment els llibres de Feynman, alternant els llibres de Feynman amb l'estudi de la física. Potser aquesta seria una recepta molt, molt recomanable, no? Però sí que és veritat que els llibres de Feynman, que tenen bastant de text, potser una miqueta massa i tot, són una mica de mal recomanar per una persona que està fent primer o segon de carrera. Penso que sí. De totes maneres, jo ara, esclar, ja... jo sento parlar de molt bé de molts llibres que a mi no m'agraden, que donen tota mena de detalls. Encara hi vaig tenir ocasió, per una cosa que no fa el cas, de fullejar un llibre de segon de batxillerat de física i em vaig horroritzar de la quantitat de pàgines que hi ha allà donant tota mena de detalls, creient, potser jo crec que equivocadament, que qui dona més pàgines, fa més figures, posa més colors, és més clar que qui sintetitza i dona el missatge una mica concentrat. A mi m'agrada més aquests segons missatges. Per exemple, jo encara recordo que un llibre excel·lent, que és el llibre del professor Vidal, i que segur que algú de vosaltres dirà, ui, quin horror! Doncs m'agradava perquè d'aquelles 300 o 400 pàgines, física general, eh? I és tot, ho trobes tot, amb un bon índex i en 10 línies t'has informat del que volies informar. Vull dir, corren uns llibres que, a part de la traducció i del que sigui, doncs no hi trobes el que busques i quan ho trobes te'n canses. Podries explicar mínimament quin és aquest experiment tan precís? Com es fa? Què és? A veure, primer parlarem de la precisió. Això també m'ho heu dit algú de vosaltres, eh? Però si comptéssim tots els cabells de tots els humans, la precisió que hi ha aquí en aquest número experimental és equivalent a no equivocar-se ni d'un cabell. Bastant impressionant. Com es fan? Evidentment, es fan amb electrons que els has de tenir molt ben domesticats. Aleshores, crec que actualment a Brookhaven estan intentant millorar aquesta... Ara dubto si Brookhaven ho estan fent amb l'electró o amb el muó. Ho sento. Moltes gràcies, amb el muó. Val, doncs el tenen amb una gàbia, amb una penning trap, que amb uns camps electromagnètics poden tenir aquell objecte en relativament estat de repòs i fer les mesures que jo ignoro, com es fan.
són mesures molt carregades de teoria, s'ha de dir, que, en fi, a vegades la cosa menys unica la cua, però procurem, es procura que no sigui així. El del Moore, sí, clar, això és interessant. Es fa molt, amb això sí que havia treballat. Jo havia calculat les contribucions fa molts anys, un loop d'aquests del Moore, per què? Perquè el Moore té 205 vegades la massa d'un electró. Això fa que algun d'aquests diagrames dels més senzills, sí, el que hi ha a la dreta, que és el que serveix per al moment magnètic, aquest fotó que baixa vertical pot tenir l'ocurrència de fer això que fa, perdoneu-me, d'això que fa aquest, de fer aquest loop d'aquí. O sigui, i què es produeix aquí? Doncs en temps d'en Feynman hi posaven només electrons, després muons. Però és que hi podem posar pions, protons, antiprotons i tota mena d'hadrons. En el cas de l'electró, que té una massa, l'electró petita, la més petita de les partícules carregades, doncs això està molt deprimit. Però en el cas d'una partícula, torno a dir, amb la massa del muó, que és 200 vegades més gran, els hadrons, les partícules que interaccionen fortament, els quarks i els antiquarks, apareixen aquí. I això permet, encara que tu no disposis d'aquells objectes a ser detectats en l'experiment, saber si a la natura hi són. Perquè és Déu jugant als daus que decideix amb què es materialitza aquell fotó. I a vegades ho fa amb electró-antielectró, a vegades amb muó-antimuó, però a vegades ho fa amb protó-antiprotó o amb pi-més-pi-menys. I no hi ha res prohibit. Quelcom estarà més afavorit per raons de massa. Però, d'alguna manera, sense disposar de les partícules reals, podem saber quelcom de les partícules que poden existir, no de les que disposem de. I amb això podríem posar uns quants exemples, que aquest d'aquí potser no seria el millor de tots. Només un comentari, de fet és una anècdota relacionada amb diagrames de Feynman, potser tu no me'n recordo exactament perquè acabo de recordar, però si potser tu coneixes aquesta anècdota i em corrigiràs. Em sembla que en un dels seminaris, quan va sortir aquest diagrama de Penguin, va estar Feynman i ell va parlant en veu baixa que no té res a veure amb Penguin, que no sembla com a Penguin, perquè es diu Penguin, això el dia durant el seminari. Aleshores, potser el mateix Ellis va tornar a ell i va dir que, mira, jo tota la meva vida anomeno aquests dibuixets diagrames de Feynman, però no tenen res, aspecte d'aquests diagrames no tenen res a veure amb Feynman. I això va ser aquesta història. No coneixia. Però n'hi ha infinites, d'històries i butades de Feynman. Sí. Primer de tot, moltes gràcies per la conferència tan clara i tan entretinguda. Llavors, com tu has explicat, aquests punts, els punts on hi ha un vèrtex amb el fotó i l'electró, aquests punts, això ho has d'integrar a tot l'espai. Llavors, quan això ho fas, doncs, clar, pots agafar un punt i posar-lo molt a la dreta, en aquesta figura, cap a l'esquerra, cap a dalt, l'altre pots pujar, baixar, és a dir, que comencen a haver-hi tot tipus de possibilitats, amb els electrons anant endarrere cap al temps, cap endavant. Llavors Feynman, quan presentava els seus diagrames, deia que el que s'havia de fer era agafar totes aquestes possibilitats, totes, per més esbojarades que fossin, cap amunt, cap avall, sumar-les totes, perquè totes estan allà i així. I l'anècdota és que en Freeman Dyson, un físic molt conegut, doncs explica que quan va sentir això va pensar, està boig, en Feynman està boig. I ho explica així, no? En Feynman diu això i dic, està boig, punt. I després diu, no ho estava gens. Sí, sí. És possible que això el portés també a l'espai integrals, que en el fons és una suma de trajectòries. Sí, no hi ha res més. Jo sí que volia fer una cosa que m'inquieta. Totes aquestes mesures experimentals, totes són
tretes una miqueta indirectament. I els aquests diagrames n'hi han tants que quina garantia hi ha que s'hagin tret tots. O hi ha una manera sistemàtica de fer-ho, perquè no crec que hi hagi uns quants xinets o japonesos anar allà fent els diagrames a mà, perquè això és... o ho fan per ordinador. Sí. I has d'estar molt segur com s'ha fet el programa, que pare que hi siguin tots i no se n'hagin deixat, i també com s'ha tret el valor experimental. Quin error es calcula pel valor experimental? O no? Jo d'experiments en tinc molt poc. De diagrames, si això cap a dius m'ha passat a mi, jo m'he descuidat d'alguna vegada, i qui és que té la garantia de que al final els tens tots? Doncs la comunitat, quan et descuides d'una cosa, ja et dona una clatellada, ja t'ho diu un altre autor que t'has descuidat de tal cosa i de l'altra. Això és tot el que puc dir. Ara, quan el que dius de si hi ha ordinador, hi ha moltíssim d'ordinador aquí, eh? Sobretot en aquestes qüestions de les últimes transferències que he esmentat, aquesta gent són programadors. I fixa bé que parlaven de línies Fortran. Per tant, tot això ja no es fa. Jo sí, en aquell temps, quan érem joves, sí que calculàvem a mà. Això ho dono per sentat, que ja fa molt de temps que no. S'ha fet per ordinador. I els ordinadors se sap també que tenen els seus límits diguéssim, d'error. Les mesures experimentals també. Aleshores, quadrar tot això i dir que anem pel bon camí... Mira, escolta'm, també recordo, hem de donar marge, fas molt bé, hem de donar marge als dubtes, si no, no hi haurà progrés. Sí, no hi ha cap garantia que això estigui bé. Molt bé. Si no hi ha cap comentari més, si no hi ha cap pregunta més, tornem a donar les gràcies al conferenciant. Moltes gràcies. Moltes gràcies.